Hem començat el mes d'abril aquest divendres, però aquesta imatge d'avui poc fa pensar que estem aquest mes d'abril, imatge de la nevada que es produeix cap al sector de la Vall d'Aran. Hola, i encara pot continuar nevant aquest dissabte, però és que a més deixem enrere un mes de març que ens ha deixat alguns rècords, especialment pel que fa a la irradiació solar. I és que ens hem trobat el passat mes de març amb el mes amb menys hores de sol de les sèries de les nostres estacions meteorològiques que tenen com a mínim 30 anys. Per tant, Déu-n'hi-do, i també ha estat un mes de març bastant plujós a molts indrets de Catalunya. Però el mes d'abril també ha començat, com dèiem, amb força activitat meteorològica. Amb les imatges del Meteosat veiem aquests núvols retinguts cap al Pirineu que deixen aquestes nevades. També s'han produït nuvolades a les comarques del nord-est, encara aquí amb algun ruixat. I a la resta del país hem trobat sol, però ventades importants, cops de vent de més de 100 km per hora, per exemple, cap a l'extrem nord de Catalunya. També les temperatures van baixant, hem trobat ja rècords de temperatura mínima en un mes d'abril a alta muntanya del Pirineu, i tot això és a conseqüència d'un embussament d'aire molt fred que ens arriba des del nord d'Europa, amb aquesta advecció molt clara de vent de component nord, advecció que es mantindrà dissabte i diumenge. Comença a afluixar una miqueta el vent, però haurem encara parlar diumenge d'una mica d'inestabilitat, després en parlem. De moment, de dissabte, el que cal destacar més aviat és les ventades que trobarem en molts indrets de Catalunya, vent més aviat cap al centre i sud del país, punts de ponent i cap al Pirineu i Prepirineu. Alhora, la nevada es pot reactivar i fer més extensa durant aquesta matinada i fins a mig matí migdia. Nevada a qualsevol cota del Pirineu, perquè amb aquest ambient fred les cotes de neu seran molt baixes. La mínima podrà baixar, pot aparèixer alguna glaçada a punts de l'interior. La màxima de dissabte es mantindrà sense canvis importants, però cap al Pirineu encara notarem aquesta sensació de fred hivernal, amb encara nevades residuals ja menys importants cap a la cara nord del Pirineu a la tarda, i mantindrem el vent als dos extrems de Catalunya. Per tant, amb aquesta situació mantenim per un cantó l'avís per nevades, que cap al Pirineu i més aviat encara a la Vall d'Aran poden portar acumulacions més importants, de més de 5 centímetres per damunt de 600 metres. I l'avís per vent encara afecta dissabte a molts punts de Catalunya. Ventades més importants fins a migdia i, com veuen, a molts punts de la meitat oest de Catalunya, on es poden superar els 70, 80 o 90 km per hora, i també encara tenim l'avís per onades que a la costa brava poden superar els 2,5 metres d'alçada. I també diumenge farà menys vent, però hem d'estar pendents d'una possible situació de ruixats que poden aparèixer a punts de la costa central, comarques de Girona, a la tarda, i amb cotes de neu tan sols d'uns 500 metres. Encara, però, cal acabar de precisar aquest petit canvi de temps. Dilluns ja sí que queda més clar que tindrem més estones amb sol i les temperatures a partir d'aleshores ja seran més altes. És tot des del Centre Meteorològic de Catalunya.